Més coses, més poliesportiu, i direu què? Doncs ara donem un cop d'ull a la petanca que tenim a la comarca, perquè si ja dèiem que tenim alguns veterans il·lustres, com el Club Petanca Roquetes del Garraf, i que des d'aquesta temporada competia també en Lliga, perquè ho havia fet ja en alguns campionats de Catalunya, en parelles, en doblets, en quartets, però que ho feia també en categoria de Lliga el Club Petanca Vilanova, doncs algun dia havia d'arribar el derbi, i el dia ha arribat, i hem de dir que la victòria va ser clarament pels vilanovins, Jordi. Sí, perquè van començar molt, molt bé, amb el 0-4 ja a la primera ronda, demostrant que els vilanovins volien aquest derbi i se'l volien endur des del primer joc. A la segona ronda ja es va mostrar la diferència amb aquest 1-7, i a partir d'aquí, doncs, victòria clara, 2-10, 4-12 al final, amb una victòria molt, molt clara que fa que continuïn amb pas ferm els vilanovins. L'última ronda sí que és un empat a dos, però les anteriors són victòries clares, des del 0-4, 1-3 i 1-3 victòries per aquest Club Petanca Vilanova i la Geltrú, que per cert no només és líder invicte de la categoria, sinó que a més també, aprofitant alguna ensopegada d'algun dels rivals que hi ha per la zona alta, se'n distancia ja, agafa 6 punts d'avantatge i per tant es consolida. L'objectiu, ho han dit des del club per activa i per passiva, i ningú se n'amaga, és pujar. Tenen una plantilla àmplia, poden rotar, i sobretot amb jugadors d'experiència en categories superiors, i segurament la tercera l'any vinent serà un altre tema, perquè el nivell està molt alt, però evidentment en aquesta categoria l'equip vol demostrar cada cap de setmana que no baixa el llistó ni de l'exigència ni l'excés de confiança, i que per tant vol sumar quants més partits amb victòria millor. De moment aquest és una victòria contundent, i a més en un derbi on hi va haver bon rotllo, es coneixen tots entre tots, evidentment, a vegades podria saltar alguna espurneta pel fet de ser vells amics, i també, per tant, a vegades hi ha sempre alguna fòbia, alguna filia. En aquest cas, res de res, molt, molt bon ambient, fins i tot alguns aficionats que van anar a veure, que ara van anar a veure el partit, i xapó, Club Petí Roquetes, Club Petí Vilanova. Ai, Club Petanca. CP. Club Petanca. Sí. Ara esperar el partit contra el Viladecans, que serà d'aquí dues setmanes, perquè s'atura la competició, perquè hi ha campionat nacional a Santa Susana, que ja es va fer fa poc un europeu. El mateix a Santa Susana es farà aquest campionat nacional, amb ganes de seguir amb aquesta bona dinàmica als vilanovins.